Erika disposa de múltiples cursos sobre informació juvenil per tal de millorar i garantir una informació juvenil de qualitat dins de la seva xarxa, així com a contribuir a que les entitats membres i les seues professionals aconseguisquen i mantinguen l'alt nivell de professionalitat òptim. En total, el programa compta actualment amb 9 cursos, alguns sobre informació juvenil per a professionals de la joventut, així com d'altres sobre e-participació, incidència política i lobbying, ambaixadors, ambaixadores juvenils i informació entre iguals. Els cursos són en anglès, la majoria en modalitat presencial, amb una durada d'entre 3 i 5 dies, i d'altres compten també amb una versió online, de major durada en aquest cas. Són una gran oportunitat per formar part de la xarxa europea i aprendre de professionals d'altres països. Per a més informació, consulteu l'oferta formativa a la web d'erica.org.